Això que acabes de veure és la barema solidària de l'any passat, la primera que hem organitzat. És un bon plan, no? Doncs aquest any podràs viure a diferents cellers. La barema solidària és una experiència que vincula el territori, el vi i la responsabilitat social. Si vols apuntar-te, podràs baremar, aprendre els que més en saben, compartir experiències i coneixements, trepitjar territori, viure a la vinya en primera persona, tindràs també el teu propi vi i, sobretot, aportaràs el teu gotim de solidaritat. Aquesta és la proposta que la barema solidària et fa per ajudar a fer possible un futur millor per a tothom. I gaudir d'un dia a la vinya aportant fons per les entitats que lluiten contra la pobresa i l'exclusió social, perquè tots mereixem tenir més oportunitats. El proper mes de setembre vine a passar un dia únic a Vinya. Vine amb la família, amb els amics, amb els companys de feina, amb qui tu vulguis. Podràs baremar i també reservar la teva ampolla del vi solidari que elaborarem. I si vols arrodonir-ho, podràs apuntar-te al tas maridat que farem amb aquest vi la primavera vinent. Aquest any la barema solidària creix i el mes de setembre podràs baremar a 2 territoris, l'Empordà i el Penedès. A partir del 26 de juny podràs escollir fàcilment des de la web baremasolidària.cat a quin dels 4 cellers participants voldràs anar a fer la barema. Entre tots convertirem la festa del vi en solidaritat per una mateixa causa. L'objectiu de la Fundació Astrid 21 és millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual, oferint-los diferents serveis que afavoreixin la seva plena inclusió a la societat. Amb el projecte Construint Oportunitats, a la Fundació Astrid 21 treballem per la inserció sociolaboral de joves amb discapacitat intel·lectual a les comarques gironines. La Fundació Mas Albornà és una fundació amb més de 50 anys de trajectòria arrelada al Penedès. El nostre objectiu com a fundació és donar oportunitats a les persones amb discapacitat i trastorn mental. El projecte Senectus s'emmarca dins el nostre centre ocupacional i el que pretén és donar una resposta a la necessitat que tenim avui en dia entre les nostres persones, que és l'envelliment. Nosaltres en aquest grup el que treballem és la socialització, també mantenir les capacitats i habilitats dels nostres usuaris a nivell cognitiu i també psicomotriu. Les teves aportacions, els diners que aconseguirem en barema solidària entre tots, finançaran projectes que milloren la vida de persones amb discapacitat intel·lectual. Suma't a l'experiència i tallem amb l'exclusió social. Viu un dia a Vinya, passa-t'ho bé sent solidari i talla amb l'exclusió social. No t'ho pots perdre. Talla en l'exclusió social. Marca't el 26 de juny i apunta't a la barema solidària. Estic content quan ens ve a visitar algú que coneixem. Me sento útil quan faig pràctiques a empreses ordinàries. Estic content quan vaig a treballar. Em sento bé quan estic amb els companys. Puc ajudar amb les tasques. M'agrada molt venir aquí. M'agrada molt cosir perquè ella m'ensenya